Taradell. Província de Barcelona. Comarca, Osona. Població, 6.640 habitants. Destacat: l'església parroquial de Sant Genís, amb el magnífic campanar d'estil llombard, és el centre de l'antiga sagrera de Taradell. Les cases de pedra, amb les seves llindes, conserven l'aroma tradicional d'una vila dels segles XVI i XVII que cobra tot el seu esplendor durant els actes de la festa d'Antocassons, una festa pensada per recuperar la història de bandolers, sometents i trabucs que va marcar aquestes terres i que s'acaba amb un judici a vida o mort. L'entorn boscós de Taradell fa que el senderisme i les activitats de lleure a l'aire lliure siguin especialment atractives. Imprescindibles: visitar el municipi a l'agost per la festa d'Antocassons, fer alguna de les rutes de senderisme, visitar l'església i campanar de Sant Genís, participar en el Ball del Ciri. Festa major d'estiu a mitjans d'agost.